una convocatòria, un jurat i el teu projecte fotogràfic. Fins al 21 de març pots presentar el teu projecte fotogràfic i si aquest queda seleccionat, un jurat expert el valorarà conjuntament amb tu. Això sí, tant l'exposició com la valoració es farà en línia. El nostre objectiu és que, a més d'ensenyar la teva obra i el teu treball, és que un jurat expert t'ajudi a avançar en el teu aprenentatge fotogràfic. Informa-te'n a les bases.